torna al Festival 10 Sentidos i jo faci. Queda no res per a que es presenti en roda de premsa i estem en estos moments amb la directora del festival, amb Meritxell Barberà. Meritxell, que anem a poder trobar en esta edició? Hola, pues nada, estamos muy contentas y muy ilusionadas como el lema de este año del festival y nada, vamos a poder encontrar un programa muy amplio, muy diverso, de figuras internacionales, de gran trayectoria, nacionales, locales y también apoyo a creación emergente, como siempre, que es un poco lo que define al Festival 10 Sentidos. Y bueno, vamos a arrancar esta tarde la inauguración con el coreógrafo francés Joan Bourgeois, que bueno, es la primera vez que viene a Valencia y estamos muy ilusionadas. Traemos a esta gran figura internacional de la mano de el Teatro Escalante y estamos muy contentas de empezar y arrancar cuanto antes. Porque en guany, en esta edición, ¿hay un lema para la nova, para este certamen? Sí, cada año el festival tiene un lema sobre el que toda la programación se articula bajo ese concepto y este año son las ilusiones. Así que nada, la idea es un poco poner el foco en lo que nos mantiene vivos a todas y a todos y además yo creo que son ilusiones que nosotras tratamos de proclamar de manera intergeneracional porque parece que la ilusión pertenece solamente a la infancia. Y es así, ¿no? O sea, quiero decir, evidentemente, ojalá todos los niños y las niñas tengan mucha ilusión en vivir, pero yo creo que conforme vamos avanzando, tenemos que seguir teniendo una ilusión para mantenernos con vida, ¿no? Entonces, esa es un poco la idea, ¿no? Poner el foco en que la certidumbre nos acompañe lo máximo posible. Y ahora ya también, por último, para acabar, un festival en el que es pretén también ficar en el focus, ¿no? Esas problemáticas sociales a través del arte, ¿no? Eso es el discurso principal que define y que caracteriza al Festival 10 Sentidos y es que el arte sirva de catalizador de la acción social y que cada año con los lemas diferentes que proponemos lo que hacemos es generar una reflexión gracias a la mirada de las creadoras y los creadores que participan porque pensamos que son problemas o cuestiones que pueden afectar a nuestra sociedad o que simplemente son conceptos que pueden ayudar a generar nuevos debates para el avance de nuestra comunidad. Meritxell Barberà, gracias por estar con nosotros. Gracias a vosotros. Ya han escoltat les paraules de Meritxell Barberà, que és coreògrafa, també ballarina i directora del festival 10 Sentidos, un certamen en el que es pretén ficar en el focus, ficar en el mapa mediàtic a través de l'art les problemàtiques socials que ens afecten dia a dia. Un festival que es va presentar, queda no res per a que es faci la presentació així a este marc incomparable del Parc Central de València. Bueno, nosaltres, l'Escalante, el projecte Escalante, té una programació dirigida a públic infantil i familiar durant tot l'any. Estem en diferents espais de la ciutat de València i enguany, per part de la direcció artística del Festival 10 Sentidos, es van fer la proposta de, donat que era un lema, el lema de les il·lusions, això aportava també un caràcter pensant en els més menuts, però també en les persones grans que tenen també encara aquest concepte d'il·lusió. No? I aleshores bueno, ens van convidar a participar, a nosaltres ens interessa i volem també estar present amb la nostra programació en aquest festival i en altres festivals, però concretament en aquest festival, participar d'aquesta creativitat que aporta el festival ens resulta sempre molt interessant. Abans estàvem parlant també amb Meritxell Barberà, que és la directora, també coreògrafa, i ens comentava eixe sentit que té el festival de voler ficar en el mapa, ficar en el focus mediàtic les problemàtiques de la societat a través de l'art. Sí, bueno, jo crec que totes les propostes artístiques, totes les els plantejaments que es realitzen sempre te porten alguna qüestió que te parla del sentit més humà, no? I en aquesta proposta i en este festival en concret treballen això en totes les propostes que porten. També tindreu al Teatre Principal i als altres espais de la ciutat de València altres activitats que també juguen amb aquesta part creativa, aquesta part de preguntar-nos coses, no? Dels éssers humans. No sé si també ens podria explicar aquestes activitats que es van a desenvolupar, que es van a portar a terme en el festival i que també està implicat el teatre. Sí, nosaltres el que es fa al Teatre Principal de València, tant el Conde de Torrefiel com Israel Galván, també és la nostra aportació i també bueno, Joan Bourgeois, que es fa a l'espai on estem ara, que és on estem quasi el 50% del temps del projecte Escalante.
Escalante. Aleshores, bueno, tant el que es fa al Teatre Principal com el que veureu este cap de setmana ací en Jean-Bourgeois és la nostra aportació, però és una suma més a tot el que fan també altres entitats a este festival. I ara ja, per últim, per acabar, no sé si ens podria fer una crida cap a l'audiència per a que s'animara i participara en les activitats del Festival 10 Sentidos. Bueno, jo crec que tot l'any hi ha que estar pendent del que fan i del que estem oferint al teatre, però especialment sí, efectivament, en este festival que ja té més de 12 anys, que aporta també sempre una mirada internacional, que juga no només en les arts escèniques, sinó que també aporta aquesta visió des de moltes altres arts creatives i que sempre, bueno, són un enriquiment. Jo crec que la gent ja coneix el festival, però si no ho coneixen, que vagin ràpidament a la web del festival i que miren tota l'oferta que enguany tenen preparada sota una direcció artística fantàstica i molt recomanable, i ens veiem allí.